Rambla del Poble Nou. Algunes coses ja hem comentat, però tens raó, Patrícia, vull dir aquí, diguéssim, també aquesta Barcelona d'èxit doncs s'ha exportat una mica al Poble Nou i també ha generat els seus problemes. Jo visc a Ciutat Vella i diguéssim, vull dir, ho compartim. Això de no dormir a les nits, el soroll, les terrasses, això, gent que es diverteix, està molt bé que la gent es diverteixi, m'encanta, la vida ens hem de divertir tant com puguem, però no a costa dels altres, no a costa dels veïns, no? Per tant, jo crec que aquí sí, hauríem d'anar molt alerta. Clar, parlem que el turisme l'hem d'eixamplar, o l'hem d'exportar, no? Jo hi estic d'acord fins a cert punt, és a dir, sí, ho hem d'intentar, de vegades no és tan fàcil com sembla, perquè tots hem viatjat pel món i, escolta, de vegades no compta tant el que li interessa a l'Ajuntament, sinó el que els interessa als turistes. Si als turistes els interessa anar a aquell barri, hi aniran, i si no els interessa, no hi aniran, per molt que a l'Ajuntament li interessi que els turistes hi vagin. No sempre és senzill, però bueno, s'ha d'intentar potenciar, és veritat. Aquí, al Poble Nou s'ha aconseguit. I en això l'autoritat municipal també hi ha intervingut perquè han donat facilitats perquè es construïssin hotels, a peu de metro i tot. Èxit. Llavors, què passa quan exportes una part de l'èxit? Doncs que també exportes els problemes associats a l'èxit. Com s'ha d'intentar gestionar això a Ciutat Vella o a Sagrada Família o aquí? No és fàcil, s'han de fer normatives, plans d'usos sectorials dels barris que ajuden a controlar tot això, però sobretot el que s'ha d'intentar és fer complir les ordenances, perquè hi són, i les ordenances són molt clares, i hi ha uns horaris estipulats, i hi ha una manera de vigilar-ho, de perseguir-ho, i fins i tot de castigar-ho. Doncs escolti, per això s'ha ideat. De vegades no cal inventar noves normes de gran rigor perquè ja hi són, el que cal és aplicar-les. I per tant, que quan truques a la Guàrdia Urbana, que es presentin, que facin la seva feina, segurament se'ls ha d'ajudar, els guàrdies urbans, se'ls ha d'ajudar, se'ls ha de posar els recursos que calen, fer els torns ben fets, etc. Però, diguéssim, de vegades és tan senzill com això, i una terrassa no pot estar fins a les tantes de la nit fent soroll i molestant els veïns, perquè aquest és un barri treballador i conviuen les dues Barcelones, i n'hi ha una que és molt més sacrificada que l'altra, per tant, respectem-la i cuidem-la. Pel que fa al sistema del bicing, jo confesso que soc un usuari bastant freqüent del bicing a Barcelona, perquè a Madrid no n'hi ha, si no també allà també ho seria, però aquí soc i llavors penso que comencen a experimentar-ho i no està tenint gaire sortida. Ha de ser elèctric perquè tenen moltes pujades i baixades, si no la gent no... Han fet estudis, a part del PP tampoc és gaire d'anar amb bici, i la botella no me l'imagino, no sé, potser sí, i l'Esperancita, no me les imagino. Escolta, el sistema de bicing és un altre cas d'un èxit relatiu, amb 140.000 usuaris, que és una xifra molt important, és gairebé un 10% de la població, que no els fem servir cada dia, però que sí, els fem servir més o menys quan ens convé. I jo trobo que és un sistema molt pràctic, molt ràpid, molt saludable, però com en el cas del turisme, aquesta experiència d'èxit ha començat a mostrar problemes i s'han de saber gestionar. El caos de la circulació de bicicletes a Barcelona és una cosa que algun dia ens l'haurem de prendre seriosament. Les bicicletes són naturals, han de passar pels carrils de bici. Quan n'hi ha, de vegades el problema és que no n'hi ha. Llavors s'han de construir, tampoc són tan cars els carrils bici. Per tant, cal ajudar que la gent pugui complir les normes i cal fer complir les normes. També amb el sistema de bicicletes públiques, que està molt bé. Pel que fa a la gent gran, i els problemes de mobilitat, jo crec que aquí també tenim una assignatura pendent. Jo aquí voldria dir dues coses. La primera és que l'Ajuntament ha d'ajudar a que els recursos hi siguin. El metro és de l'autoritat del transport metropolità, és l'encarregat
complir, o de cobrir totes aquestes mancances que hi ha, però clar, si no hi ha un ascensor en les estacions més usades i freqüentades del Poble Nou, doncs aquest ascensor i aquestes sortides extres que hi ha d'haver perquè ho marquen les normes s'han de fer. És així de fàcil, s'ha de fer, per tant, que es faci. Les coses s'han de preveure, s'han de planificar bé i després s'han de fer. Però jo aniria més enllà, no només cal fer els ascensors que toca als metros, cal ajudar a la gent, sobretot a la gent gran que viu sola a casa, perquè es puguin instal·lar ascensors a casa seva. I em dirà, d'on surten els quartos? Home, amb un ajuntament sanejat que té 140 milions de superàvit l'últim any, que té disponibles 330 milions d'euros com a inversions, perquè la diferència entre la despesa corrent i els ingressos és aquesta, doncs coses així s'han de fer, s'ha d'ajudar la gent i sobretot a la gent gran, a la gent més desvalguda. I en segon lloc, també s'ha de tenir una bona política assistencial. I aquí la pregunta és, a veure, en un lloc on hi ha un nivell d'atur important, sobretot entre els joves, i on hi ha problemes de dependència i assistencials pel que fa sobretot a la gent gran i també a la gent amb discapacitats, per què no casem les dues coses? Per què l'Ajuntament no fa aquest ofici d'aparellar necessitats? Que d'alguna manera es fa, s'intenta, però per què no ens hi posem seriosament? Perquè no hauria de ser tan difícil i tampoc no és una qüestió de diners, de vegades és una qüestió de prendre-s'ho seriosament, de posar-hi interès i de tirar endavant allò que necessita la gent. I l'últim tema, que potser és el més intern, però que també és extern, és volem renovar Esquerra Republicana de Barcelona? Com? I dic que no és només intern perquè el que fem internament a nosaltres ens acredita i ens fa creïbles cara a l'exterior. Per tant, és molt important, sempre ho diem, per què volem canviar Esquerra Republicana? Per què la volem renovar? Perquè després volem canviar Barcelona. I si volem canviar una cosa tan complicada i ambiciosa com Barcelona, primer hem de demostrar que som capaços de fer els canvis necessaris dins de la nostra mateixa organització, la formació d'Esquerra Republicana. Com? Home, doncs primer, quan vam formar aquest equip de candidatura, vam marcar un parell de prioritats. La primera era no excloure ningú. Vinguis d'on vinguis, això no importa, no ens interessa. Abolim les sectes i les tribus i les famílies dins d'Esquerra Republicana de Barcelona. Abolim, queda abolit. A partir d'aquí, qui vingui dient jo no vull venir en aquesta aposta, en aquesta candidatura perquè hi ha aquell altre i fa no sé quants anys ens van fer no sé què, doncs escolta, ho sento molt, em sap molt de greu, perquè aquí tenim les portes obertes a tothom. Si a algú no li agrada que hi sigui aquella persona, doncs ho sento molt perquè tothom és benvingut. També, diguéssim, vam marcar-nos molt seriosament de fer tot el possible per fer l'exercici que estem fent ara, de forma molt civilitzada, elegant, democràtica, demostrar que som els millors a l'hora de fer una tria, a l'hora d'empoderar a la gent, a l'hora de donar les decisions, traspassar el dret a decidir, però no només en gran per tot el país, per anar cap a la independència, que evidentment també, també, tant, només faltaria. Però sobretot, portes endins, perquè és on podem exemplificar, on podem ser creïbles. I per això creiem que és molt important que els militants puguin decidir qui ha de ser el cap de llista de Barcelona, a part d'enganxar cartells i anar als mítings. Decidir també, i sobretot, les coses importants. Militants, amics i simpatitzants, la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya. I per últim lloc, un cop ja, diguéssim, fetes les primàries, jo crec que hem d'aprendre a mantenir molt el contacte i amb això crec que cal canviar, perquè fins ara, diguéssim, han estat uns temps molt difícils per Esquerra Republicana de Barcelona i a l'Ajuntament de Barcelona. Hi havia una representació petita, diguéssim, en molts anys la dificultat ha estat simplement sobreviure com a força política. Per tant, hi ha coses que segurament s'expliquen pels temps que hem viscut fins ara. Però ara venen uns temps nous. I ara aspirem a governar, i ara Esquerra Republicana ha canviat, i és un partit fort, estable,
que dona esperança a la gent, que transmet confiança. Per tant, hi ha coses que també les podem canviar. I jo crec que una de les coses que podem canviar és que aquesta democràcia i aquest caràcter participatiu que pregonem, doncs el tinguem molt present també si governem. O si estem a l'oposició forts, com sens dubte serà si no governem. I els pressupostos, doncs per exemple, els hem d'explicar. O els farem els pressupostos i explicarem per què els fem i com els fem, i haurem de venir als casals i explicar-ho constantment. O bé, haurem d'explicar per què adoptem una posició o una altra. Per què, diguéssim, no estem en contra de la privatització del sistema de pàrquings públics de Barcelona. Perquè un 60% de capital privat per nosaltres és una privatització. Llavors, potser s'ha de fer, és que no dic que s'hagi fet malament, però el que sí que dic és que s'ha d'explicar molt bé. La gent ha d'entendre per què hi fan les coses. I a canvi de votar uns pressupostos o de no oposar-nos a uns pressupostos determinats, doncs també haurem d'explicar què n'obté la ciutat a canvi i quins beneficis obté la gent, la ciutadania, a canvi d'aquest gest polític tan important. Potser el més important que es fa en el consistori barceloní, que és votar els comptes anuals. En definitiva, jo crec que haurem de ser molt transparents i haurem d'anar, sobretot, a fer una sola pinya dels que lideren aquesta aposta de l'Ajuntament amb la gent de base, militants, simpatitzants, amics, amb els casals, amb les sectorials, fer una sola pinya i reconciliar i creure en que som una sola família. Com, de fet, jo crec que farem tots dos, com hem fet quan va haver-hi les primàries espanyoles. Després vam anar a fer una candidatura conjunta, no amb el Ridao, que ho va declinar, però sí amb el Joan Tardà, que ho va explicar, i aquí va néixer una gran història d'amor. Un duo dinàmico que tots heu pogut veure en estones cèlebres allà al Congrés dels Diputats. Per tant, hi creiem en això, ja estic, i ho fem. Doncs fem-ho també en aquesta ocasió. No és difícil.